Hola, anem a veure com es crea un compte d'usuari dins de VitalBlocks. Primer que tot, anirem dins de l'apartat Join VitalBlocks per tal de crear-nos per primera vegada el compte d'usuari. Aquí hi ha quatre camps que haurem d'emplenar. El primer és el que correspon al nostre nom d'usuari. El segon camp és el que correspon al password. En el tercer, ens demana que repetim el password per seguretat, per tal d'assegurar-nos que escrivim el mateix. I finalment, en el quart, haurem de posar la nostra adreça de correu electrònic de contacte. Acceptarem els termes i una vegada estiguem dins, ens diu que el compte ha estat creat i ens podem logar posant el nom d'usuari i la contrasenya que ara mateix ens hem creat. Escollim l'opció de mantenir-nos logats tota l'estona i a partir d'aquí ja estem dins del nostre usuari, dins de la plataforma VitalBlocks. Hi ha quatre opcions dins del desplegable. La més important o les més importants és els meus projectes, el meu perfil. Aquí veiem un poc la nostra descripció i els projectes que hem anat creant. Després també ens dona l'opció d'importar projectes que haguéssim creat anteriorment a la plataforma Snap. Això és perquè VitalBlocks està fet a partir del codi de la plataforma Snap i per tant hem previst la possibilitat de poder importar projectes.